Ens sentim molt feliços i molt orgullosos d'una vegada més tenir l'oportunitat de rebre-us a tots. Per cinquè any consecutiu hem tingut l'oportunitat de participar. Una iniciativa que és la vostra idea, la dels periodistes, de posar la vostra col·laboració en facilitar no només el finançament, sinó el fet de que això atrau atenció sobre problemàtiques específiques. Aquest és un projecte del col·lectiu, doncs nosaltres estem molt contents i molt agraïts a vosaltres i a totes les persones que ens ajuden a fer possible que això sigui una realitat. Sumem 12 anys i superem ja el 500.000 d'euros, que per un llibret doncs és fantàstic. Aquest any treballarem tots per l'Associació Catalana de Trastorns Metabòlics, concretament treballarem per una malaltia que es coneix com la PKU. Hoy en día el fútbol es un ejemplo para muchísimos, pero el ejemplo está ahí, en ellos, en los niños, en adolescentes, en adultos, que son un orgullo, son un reflejo de lo que demuestra la superación y las ganas de seguir viviendo. Y todo mi apoyo, mi cariño a partir de ahora está en esta enfermedad, del cual yo sinceramente no la conocía tampoco, y la verdad que conmueve mucho. Porque tengo... A partir de ahora, incentivar a la gente que colabore con el libro, que no es para el bolsillo de nadie, sino que para la ayuda de esa muchísima gente que está sufriendo eso.